Cinta automàtica de caixa de menjar per a aperitius de plàstic al voltant de la màquina de segellat. I la estructura de bobinatge és senzilla i la cinta es pot ajustar i canviar ràpidament. Adopteu un sistema de control PLC, funcionament de l'interfície de pantalla tàctil. Còmode i ràpid, alta eficiència de producció. Utilitzant corró de pressió de silicona de qualitat alimentària, bona resistència a l'abrasió. És adequat per a tot tipus de caixes en forma de cor rodones, quadrades, ovals, rectangles, hexàgons equilates. És un equip ideal per a galetes de xocolata, productes farmacèutics, cosmètics i altres empreses.